Som-hi! El proper dia 20 hi ha convocat a l'Hotel Olympus Palace de Salou un sopar solidari que té la peculiaritat de que el 100% de la recaptació anirà destinada a la Fundació Rosa Maria Vivar, a la qui represento. És una fundació que treballa per millorar la qualitat de vida dels malalts d'Alzheimer i per millorar la salut cognitiva de la població en general. Aquest tipus d'esdeveniments són molt importants perquè contribueixen a la difusió de la nostra tasca i contribueixen a implicar a la societat civil en col·laborar en que pugui haver avenços en recerca, que ara podríem centrar la nostra vocació de recerca en temes de prevenció. Donat que l'Alzheimer és una malaltia neurodegenerativa que no té cura, parlar de prevenció és molt important. I ja sabem què hem de fer per prevenir la malaltia d'Alzheimer. Hem d'actuar sobre factors de risc que són modificables, amb això podríem aconseguir la prevenció en el 40% dels casos, i hem d'actuar en fer la nostra pròpia prevenció activa, que consisteix en fer reserva cognitiva per tenir en el nostre envelliment la suficient capacitat de poder afrontar l'envelliment d'una forma molt més saludable.